Donem inici a la sessió extraordinària urgent del Ple de la Corporació. En primer lloc, ratificació d'urgència de la sessió. Ben motivat sobretot per el tema dels temps i dels classos, en aquest cas, en la facilitat, i evidentment donat que necessàriament atenguem a un error existent en aquest cas en l'anterior declaració, que no apareixien tres càrrecs, tres llocs de treball en concret, evidentment utilitzam en el seu moment la convocatòria extraordinària urgent i dir que una convocatòria extraordinària urgent per a resoldre els càrrecs de l'elecció presentades. Per tant, hi haurà que ratificar l'urgència de la sessió. Vots a favor? Vots en contra? Queda ratificada l'urgència de la sessió. En segon lloc, proposta de declaració de liquiditat dels pressupostos dels exercicis 2008-2009 prorrogats als anys 2010, 2011 i 2012. La Fundació Previst, en l'Audiència de l'Alcaldia i una proposició d'acord legal. En la part de proposta d'acord es proposa al ple l'adopció del següent acord: desestimar les al·legacions presentades pels motius exposats en l'informe jurídic recollit en aquest acord. Les al·legacions presentades en aquest cas, que són dues persones. En segon lloc, declarar la licitat per a l'interès públic dels següents acords municipals. L'acord del ple de la Corporació de data de 10 de juny de 2008 d'aprovació inicial del pressupost general municipal, bases d'execució i plantilla per a l'exercici 2008. Elevat a definitiu en data 21 de juliol de 2008, per decret d'alcaldia número 640/2008. L'acord del ple de la Corporació de data 14 de juliol de 2009 d'aprovació inicial del pressupost general municipal, bases d'execució i plantilla per a l'exercici 2009. Elevat a definitiu en data 18 d'agost de 2009, per decret d'alcaldia 642/2009. Els pressupostos dels anys 2010, 2011 i 2012, que són una pròrroga automàtica del pressupost del 2009. En tercer lloc, interposar recurs contenciós administratiu contra els acords declarats lesius per a la seva anul·lació per l'òrgan jurisdiccional que resulta competent en el plaç màxim de 2 mesos, als quals efectes es contractarà els serveis d'aguat i cultural. Quart, notificar a quals puguin resultar interessats en l'expedient i en tot cas als treballadors afectats en les seves retribucions per la declaració de licitat als representants dels funcionaris i laborals i als representants sindicals. I cinquè, facultar al senyor alcalde per l'execució del present proposta. La veritat és que ja s'ho he dit, que la comunicació està molt. Doncs en aquest cas passem a altres. Vots a favor de la proposta de declaració de licitat dels pressupostos. En primer lloc, ratifiquem la inclusió del punt de l'ordre, tant d'este punt com el de després. Votem en aquest cas. Ratifiquem en aquest cas la inclusió de l'ordre del dia d'aquest punt. Vots a favor de la inclusió. Vots en contra. Queda ratificat en inclòs l'ordre del dia. I ara seguidament passem a la votació de la proposta de declaració de licitat. Vots a favor de la proposta de declaració de licitat. Vots en contra. Queda aprovada la proposta. Tercer punt del dia, proposta d'aprovació de mesures urgents en matèria de serveis i de personal complementaris al pla d'ajust aprovat per al ordinari de 29 de març de 2012 per a la reducció del dèficit i millora de la situació econòmica de l'Ajuntament d'Alba. Bé, en primer lloc, ratifiquem la inclusió de l'ordre del dia d'aquest punt.
Vots a favor de la inclusió d'aquest punt de la garantia? Vots en contra? En segon lloc, en aquest cas, l'explicació del punt en concret de en data 29 de març i per l'acord del ple es va aprovar una sèrie de mesures incloses dins del pla d'ajust que va ser desestimat en aquest cas pel Ministeri, però evidentment la situació en aquest cas de l'Ajuntament provoca que es tingui que adoptar una sèrie de mesures complementàries per a continuar el camí en aquest cas encetat davant d'aquest pla d'ajust. I és que la situació actual en aquests moments ens indica que nosaltres no hem pogut, entre altres coses, no hem pogut presentar qualsevol pla d'ajust derivada sobretot de la situació de gestió. La situació de gestió en aquests moments està en un concurs d'acreedors, però hi ha possibilitat que el concurs d'acreedor es tanqui. Això significa que, evidentment, aquest crèdit o aquest deute que tenen, en aquest cas, adquirit amb els acreedors i proveïdors de gestió es pugui sumar també amb el que és el deute a proveïdors a través del sistema de pagament als proveïdors. Per tant, aquest deute s'incrementaria amb la part que ja hi havia al seu moment, és a dir, 7 milions d'euros, i hauria que incrementar-ho en la part corresponent, estem parlant segurament d'un milió d'euros més, i per tant, el fet que sigui un pla d'ajust a 10 anys, conforme havia exposat el Ministeri en el seu moment, pla d'ajust de 10 anys en milions de carència significa que resulta materialment impossible per l'Ajuntament d'Albaida que pugui fer front a aquest préstec que sabeu que formalitzava amb el Ministeri en aquest cas i amb les entitats bancàries corresponents. Per tant, s'ha optat en aquest cas per l'opció d'esperar que el Ministeri en aquest sentit ens pugui retirar les participacions dels fons de l'Estat fins al 2012 serà el 50%, i en aquest cas nosaltres estem negociant a través de la Diputació el fet de possibilitar-se en aquest cas una possibilitat d'aplaçar o fer realitzar un pla d'ajust a 20 anys. Tant nosaltres com altres municipis estem en aquesta llavor, observar en aquest cas les gestions que estan fent per part de la Diputació per a que el deute que arrossega l'Ajuntament d'Albaida amb els acreedors i en definitiva el deute que arrossega l'Ajuntament d'Albaida es pugui amortitzar en un plaç de 15-20 anys. En aquest sentit hem cregut oportú i així per aquesta via perquè evidentment nosaltres la via de la formalització del préstec és una via totalment, el que acaba de comentar abans, és una via totalment esgotada. Perquè realment, i els números així es diuen i l'interventor també es pot afirmar, no ens hi serien de cap de maneres. Per tant, el que en aquest punt que tractem és l'aprovació d'una sèrie de mesures complementàries al que en el seu moment es va aprovar a través del 29 de març per a, efectivament, anar prenent mesures de cara a aquest pla d'ajust que a més tenim previst aprovar de cara als 20 anys per a poder portar tant a la Diputació com al Ministeri. Bé, des d'UCIT ens congratulem que es prenguin aquestes mesures. Nosaltres ja estem indicant quin era el camí ja fa un any, crec que s'ha parlat massa en aquestes mesures. De totes formes, benvinguda siga per fi aquesta declaració d'intencions o de ser, parece ja instaurat. Felicito també a la regidora de Cultura perquè sé que li ha costat, però creguem que no n'hi ha més remei i no es quedem potser encara. Jo crec que han d'anar encara a més retalls. Lamentablement, però anem així. Si han d'anar a un pla d'ajust a 20 anys, en el que estem fent ara encara ens veurem obligats a fer encara molts més retalls i molt més sacrificis. No tinguem per res. L'Ajuntament no té ni per pagar-nos. Això ho hem manifestat nosaltres i crec que han de ser el camí, però no sols quedar-se així. Això és un començament. I sempre que anem per esta via tindreu el recolzament d'UCIT. Bé, la postura del Partit Popular seria la de deixar un poc sobretot aquest punt, perquè en el sentit que jo crec que estem anant molt a miquetes i miquetes. Crec que cal anar a un pla sèrio de reducció de personal global, fer un pla legal específic en aquest punt, en el que vagin ja la reducció de personal per a tota la legislatura, per a això es
tots, i però, si voleu, comentar la reunió, ponem una mesura global de tot, no anar a posar els poquets, amb nosaltres, perquè sí, és important començar, però no és suficient, és molt insuficient. Precisament perquè hi ha algunes coses que, algunes classes, en el sentit de l'escola de música, ja vam manifestar que sí, estan fent la labor. Crec que s'ha pogut fer un treball bo en l'escola de música, però bueno, també la proposta de la cultura era que el sol es gestionara, que portant a les bandes, i així que gent que són sobre el tipus de classes, no està bé en el municipal, que això ja fa un camí molt important, però precisament la plaça del conserge de Covalda és una persona, tots sabem que té una plusvalia, i és una persona que és molt efectiva, quan la l'aprecia molt, perquè és ganes, que fa molt de treball, i també és una persona que ja té una edat pròxima a la jubilació, segurament entraria ja aquesta legislatura, no sé si la cosa per jubilar-se, però almenys està establint podríem haver pensat en una altra persona, i aquesta persona va passar a desamortitzar-la quan es va jubilar. Pensem que això podria haver sigut una idea, perquè teníem altres classes de treball, segurament que no són tan necessàries com aquesta persona concreta, que la veritat és que és molt efectiva. Per això estarem d'acord en que és necessari, jo crec que hem d'anar i estat en diverses ocasions a entrar ja definitivament en una posició global de voler totes les places que fan falta les lleven. Si és possible, si estem tots d'acord, doncs millor. És un punt que, diguem, sobretot el debat polític, que tots estem a favor, perquè abarca el futur de aquest ajuntament, no de lo que queda la legislatura. Si són 20 anys, són 20 anys. Tots estem d'acord en un nivell massa personal, que siga, però les legislatures dels equips de govern que han hagut anteriorment s'ha incrementat molt el personal, altres eren més importants i ja no són les altres. I és evident que han d'anar d'una manera molt dràstica el personal. El Popular, la reunió que vam fer amb alcaldies dels partits, l'oposició de govern, van manifestar diverses idees al respecte. Hem tingut oportunitat de parlar més, però jo crec que sí que hauríem de sentar-nos una altra vegada i decidir ja definitivament totes les classes que anem a suprimir, totes les que siguin suprimibles, a desplaçar-se l'administració, que està massa engordida, i així ja deixem-nos el tema i no anar poquet a poquet. Tindre-ho ja fet, i quan anem al pla que la diputació, si no s'ha la diputació, i això va 20 anys, ja presentarem la llei, és que nosaltres ja hem treballat i això és el que presentem. I anem en estat. Però el que sentim que a l'alcaldia la intenció és un poc no sol·licitar la clau del pla d'ajust o la govern, perquè no sé què anava així. Així una segona pròrroga en aquest cas, però en les mateixes condicions en aquests termes que l'han 10 anys i 2 anys de carència, en aquest cas amb un increment suposat segurament de la gestió. Suposo la via seria la que ja tenim en l'acció de les coses municipals i la retenció corresponent seria un millor per el que has dit, es pot incluir en els 6 milions que ja està. 7 milions serien, per tant, sobre 8, no? El que nosaltres podríem incluir, entre el que ja hem incluït i el que podríem incluir. Els números, segons s'ha calculat, estaríem apuntant de més 1.200.000, 1.300.000 euros si haver formalitzat el préstec respecte als 900.000 que sempre en el supòsit que el Ministeri retindrà el 100%. A nosaltres ens agradaria també si es podrien poder ser des d'intervenció o poder ser facilitar els números, a veure si d'esta manera està pensat que en 20 anys sí que es pot afrontar i més 10 anys en el préstec és evident que no, a veure si més 20 anys sí és que sí, perquè potser és també que no, i un poc les bales de l'aigua. Els números estan fets per part d'intervenció i per part de l'equip de govern i en aquest cas el que està precisament ja treballant-se sobre aquest pla d'ajust a 20 anys per a tindre clar amb les mesures corresponents. Vull dir que en aquest sentit no es pot pensar que hi haurà moments oportuns per a fer el pla personal. Entre altres coses, perquè com bé ja vam dir, s'ha iniciat el procés ja no de la RPT, sinó de l'anàlisi de les
estructura organitzativa a nivell de personal i, evidentment, l'empresa amb la qual, en aquest cas, tots quedem d'acord en el sentit que era necessari el fet d'iniciar-lo, el que està analitzant precisament són les necessitats de personal que està des de l'Ajuntament per a que, en el moment que sapiguem realment aquestes necessitats de personal, decidir realment a qui es pot decidir. Doncs, des del punt de vista... I també hi havia d'incluir ahir les amortitzacions dels préstecs que estan en vigor enrere. Va comentar vostè que hi havia una possibilitat de refinanciació des de 2 milions d'euros, la refinanciació també es pot concretar, i s'ha mesura també aniria molt bé perquè la càrrega financera s'explica també avui i això també s'ha de renegociar, pagar menys, encara que sabem que la paguem més, però tindrem més oxigen ara perquè no tindrem que pagar els interessos, alguna herència se pot ser, i entre les coses i altres, així davant, que és el que tots crec que paguem. Per tant, la nostra postura sí serà de restricció. No ha quedat solament explicat respecte al que plantejaves de fer ajuntar-nos i fer un pla en el sentit d'agrupar a tot el personal que es puga ser acomiadat d'aquest ajuntament. Però precisament la intenció és que nosaltres el fet d'anar a poc és perquè puguem evitar un lloc. És el que repercuteix negativament en l'Ajuntament. Per això hem d'anar segurament a guanyar el dia. I respecte al tema de l'escola de música, el que està en aquest cas és negociant-se tant amb les bandes com amb la resta dels professors també el fet que aquesta autogestió es pugui realitzar, perquè a la fi la tradició de l'escola municipal com a Baida és raonable de molts anys i es pensa que aquesta tradició pugui continuar d'alguna forma, però no en aquest cas amb personal vinculat a l'Ajuntament, sinó que sigui en aquest cas la negociació amb les bandes i d'una forma que pugui gestionar-se però que no afecti en aquest cas a la qüestió, sobretot a nivell de personal. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Doncs no hi ha més punts de l'ordre del dia, podem passar a la sessió.